Camí a Bastia 2025, un programa de Rap Ràdio i Adifolk, on parlem amb tots els grups participants. Rap Ràdio amb la cultura popular. Seguim amb aquestes entrevistes en motiu de la 37a edició de la Plec Internacional que organitza Adifolk a Bastia, a Còrsega, enguany, al setembre, i avui tenim l'oportunitat de conèixer els geganters del barri de Molins de Mataró, amb Oriol Montsalvatge, que és el president, i Jan Portet, que és el cap de colla. Hola a tots dos. Hola, bones. A veure, parleu-me una mica de la colla, perquè he vist que són originals del 1979, però que es van recuperar el 2022, no? Sí, aquests gegants en els seus orígens eren d'un grup d'esplai d'aquí a Mataró, de l'esplai Garbí, i durant la dècada dels anys 80 i principis dels 90 van ser uns gegants força populars, però després es van desmuntar i van quedar desmuntats durant gairebé 25 anys, més o menys. Llavors, nosaltres érem la colla d'un institut i després vam passar a ser la colla del barri i en comptes de fer uns gegants nous vam decidir recuperar uns gegants que ja antigament a la ciutat de Mataró havien sigut molt populars i per això vam decidir recuperar uns gegants que antigament havien sigut molt coneguts i força actius en els actes que es feien a Mataró. Aquests són els avis. Després tenim altres figures, però els nostres principals gegants són els avis. Val, i les altres figures que teniu, quines són i va passar el mateix o han arribat després o venen d'abans? No, sí, les altres figures exactament el mateix. O sigui, nosaltres totes les figures que tenim pràcticament han sigut recuperades. El nostre concepte va ser, en comptes de ja fer més figures, recuperar-ne d'antigues, perquè a Mataró hi ha molts gegants i vam considerar que era millor recuperar-ne d'altres, o sigui, recuperar altres figures abans que de crear-ne de noves. Llavors, una de les altres figures que tenim és la geganteta, que era d'un grup d'animació i teatre, que es deia El Dimoni Brut, i també la vam recuperar més o menys a la mateixa època que els avis i és una figura més petita, però també és recuperada i és força antiga. Aquesta és de l'any 82. Després tenim dos capgrossos, que són d'un membre de la colla, que els va portar del Masnou i això també formen part del nostre conjunt de figures de la colla. Molt bé. Clar, has parlat de que que teníeu una colla a l'institut i llavors vau decidir formar aquesta colla. Per tant, la mitjana d'edat entenc que ha de ser jove. Sí, majoritàriament som molt joves, hi ha algunes excepcions, però sí, la majoria som de les colles més joves de Mataró, sí. Perquè parlaves de que hi ha molts gegants a Mataró. Quantes colles hi ha a Mataró? De colles actives potser, ara no ho sé, però potser n'hi ha entre 40 i 50, però de gegants al llarg de la història n'hi ha hagut uns 250 aquí a Mataró, o més, però aproximadament això. I actualment, que n'existeixin, doncs a la vora uns 100 o així, perquè totes les escoles en tenen escoles bressol, associacions de veïns i després hi ha altres entitats que també en tenen. Més els instituts. Clar, bàsicament es podria dir que Mataró és una ciutat gegantera de manual. I Oriol, com arribes a ser president de la colla gegantera? Doncs bé, això va ser l'any passat. Aquesta colla, com dèiem, és una colla molt jove. A mitjana d'edat, quasi que podem dir que la tanquem 3 persones, que som els tres més grans de 40, per dir-ho d'alguna manera. I res, aquesta colla tenia moltes ganes de fer coses, tenia moltes inquietuds i va arribar un moment que semblava que es quedaven sense la persona que en aquell moment dirigia la colla.
Llavors, doncs, què farem? Semblava que se n'anava tot a Norris, que s'havia de tancar, que això no podia continuar, i clar, no podia ser, perquè amb les ganes que tenien, amb els projectes que estan portant a terme dintre la ciutat de Mataró i amb totes les ganes, doncs això s'havia de continuar. Total que res, que aquí un va aixecar el braç i va dir, doncs mira, poso al capdavant a nivell burocràtic. De fet, jo el que faig és més les tasques burocràtiques, perquè el que ells s'autogestionen, ens autogestionem tot pràcticament amb tota fluïdesa. I les tasques burocràtiques ho sabem tots que sempre és el que fa més mandra. Aleshores, que ells gaudeixin dels gegants i ja te carregues tu de les tasques burocràtiques, no? Bueno, haig de dir que fem un bon tàndem, que jo, per exemple, sense ell jo no podria fer res, perquè de fet, qui domina el tema dintre de la colla és ell. Bueno, però està molt repartit tot, ho portem entre molta gent i vull dir, totes les funcions queden bastant igualades dins de tot. Clar que sí. Llavors jo em pregunto, en quin moment vau decidir ei, ens apuntem a la Plec Internacional? Doncs bé, això va ser... L'any passat vam tenir la sort de poder participar. Nosaltres teníem un conveni amb els gegants de la Pedrera i teníem un conveni perquè els gegants de la Pedrera no tenien música i ens van venir a buscar per poder cedir els nostres músics amb els gegants de la Pedrera. Llavors l'any passat vam tenir la sort de que els gegants de la Pedrera van participar a la Plec i nosaltres, una part de la colla, hi va anar-hi com a músics. Ens ho vam passar tan bé i vam disfrutar tant que vam dir doncs aquest any hem de mirar de poder-hi anar amb els nostres gegants. I vam fer la sol·licitud. I us van agafar i aquí esteu preparant anar a la Plec Internacional, no? Què n'espereu d'aquest Plec Internacional? Bueno, una mica el fet de poder donar a conèixer, no? la cultura catalana i sobretot en la nostra part, per la part que ens toca, el tema dels gegants a la resta d'Europa i és un bon altaveu la plec de Folk per poder-ho fer. A part de poder disfrutar i poder gaudir de 4 dies de colla i de poder participar en un esdeveniment com és la Plec Internacional. Hi ha els membres que no van poder venir, perquè l'últim cop hi vam anar els músics i una persona més, però amb la colla com a tal no hi hem pogut participar. Llavors, compartir aquesta experiència amb els altres membres de la colla que en formen part i encara no ho hem pogut viure seria superxulo. Clar que sí. Havíeu sortit abans com a colla gegantera de Catalunya? No, perquè principalment la colla, o sigui, els gegants sí que són molt antics, però com a colla és una colla molt nova, és de les més noves de Mataró i tampoc hem tingut temps encara de poder organitzar un viatge així. I també és veritat que al ser tots tan joves és molt més difícil programar un viatge així per tot el que requereix a nivell econòmic i logístic i perquè molts encara també són menors i és més difícil. Clar. Doncs espero que vagi molt bé. Sempre pregunto, teniu algun desig per aquest aplec? Passar-nos-ho superbé i que es pugui tirar endavant tot perquè realment l'any passat ens ho vam passar tan bé que és això, estem molt il·lusionats en poder-hi anar i que tot vagi superbé. No tenir problemes, vull dir que ja a dia d'avui ja ho estem preparant i estem fent coses per poder finançar part del viatge i bàsicament
bàsicament això. I poder disfrutar amb la resta de colles, no? I poder compartir també moltes experiències i per què no, que surtin sinergies per poder fer coses conjuntament a través de un cop acabat la ple. Clar que sí, segur que serà xulíssim, segur que ho gaudireu molt i que vagi molt i molt bé la plec. I ara suposo que les festes majors que venen abans d'anar a la plec a l'estiu també teniu feinada. I tant. Sí. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos concedit aquesta entrevista a Rap Ràdio. Molt bé. Moltes gràcies. Ens veiem aviat. I tant.